I avui el Xavi, un dels nostres voluntaris, ens farà una iniciació a la meditació. Us recomano que primer mireu el vídeo per veure una mica de què va i que després busqueu un lloc tranquil, uns bons auriculars i us poseu a gaudir d'aquesta meditació. Hola a tots i a totes, què tal? Doncs aquests dies que estem confinats i no podem sortir de casa, segurament estem convivint amb les mateixes persones dia i nit, són moltes hores junts i de vegades la falta d'activitat física, la falta de poder sortir de casa i la convivència molt continuada, que no és habitual en les mateixes persones, poden fer que ens desanimem una mica i a estones estiguem molt irritables amb altres persones amb les que convivim, i és un moment on practicar una mica de meditació pot ser una gran eina perquè aquests dies puguin passar amb més pau, amb més harmonia. Així que us proposo de fer un petit exercici que podem fer quan sentim que estem una mica desanimats, o podem també triar una hora al dia on sentim que la nostra ment està tranquil·la i buscar un raconet silenciós, si podem, a la nostra habitació. Potser quan encara la resta de gent dorm, ens despertem una mica abans i ens asseiem en una postura còmoda. Intentem que amb l'esquena estigui recta, perquè si estem així o així ens adormirem fàcilment. D'acord? Ens posem una postura que sigui còmoda però que no estiguem massa arrepenjats o així. Podem seure una cadira, no cal fer una postura complicada al terra amb les cames creuades ni coses rares. Amb una cadira ja es pot. Llavors les mans les podem posar com ens vagi bé. Aquí la panxa, per exemple, les podem posar per notar com pugi i baixa la panxa, o les podem posar així sobre la falda. I bé, com us vagi bé, no té tanta importància. El que sí que recomano és tenir el clatell recte, la cara intentem no tenir-la molt tensa, i els ulls si pot ser, doncs depèn de si tenim molts pensaments, estem molt neguitosos, podem tancar-los, i si tenim por de quedar-nos adormits, que no es tracta de dormir, sinó de concentrar la ment, doncs els deixem més oberts, els podem deixar entreoberts, d'acord? Depenent del grau d'activitat que tenim al nostre ment, doncs els deixem més oberts o més tancats. És una mena de finestra on podem regular la quantitat de llum que entra. Llavors, primer calmem una mica la respiració. Molt bé. Ens enfoquem una mica en la respiració, sensació de respiració a l'entrada i la sortida del nas. D'acord? Notem, per exemple, que l'aire a l'entrar és més fresquet, que quan surt és una mica més calent. I si notem que apareixen distraccions, no ens enfadem, no ens preocupem, però es tracta d'enfocar l'atenció en la sensació de la respiració. Cada vegada que la nostra ment se'n vagi, la tornem a col·locar en aquesta sensació. Ara que la nostra ment està més calmada, proposo un exercici
que es diu l'amor i l'amabilitat. Ens repetim cap a nosaltres mateixos: desitjo estar ple d'amor i amabilitat. Desitjo estar ple de pau. Desitjo estar ple de salut. I desitjo estar ple de felicitat. Anem repetint aquestes frases, imaginant-nos, per exemple, bons records que tinguem que ens portin alegria. Desitjo estar ple d'amor i amabilitat. Desitjo estar ple de pau. Desitjo estar ple de salut. I desitjo estar ple de felicitat. No només repetim les frases, sinó que evoquem records que tinguem que ens portin una sensació d'alegria, d'optimisme. I ho fem tantes vegades com ens faci falta. Desitjo estar ple d'amor i amabilitat. Desitjo estar ple de pau. Desitjo estar ple de salut. Desitjo estar ple de felicitat. Ara, una vegada hem començat a generar un sentiment d'optimisme i d'alegria per nosaltres mateixos, es tracta d'enviar aquest desig cap a altres persones. Podem pensar en una persona propera, per exemple amb la que convivim, i que ens sigui fàcil de generar-li aquest sentiment, perquè és una persona que estimem, un familiar o un amic molt proper. I repetim aquestes frases, però dirigides cap a aquesta persona. Desitjo que aquesta persona estigui plena d'amor i amabilitat. Desitjo que aquesta persona estigui plena de pau. Desitjo que aquesta persona estigui plena de salut. Desitjo que aquesta persona estigui plena de felicitat. També ens podem enfocar en bons records que tenim d'aquella persona. Podem recordar les seves bones qualitats. Això també ho podíem fer amb l'altre pas, les nostres pròpies bones qualitats. Doncs ara pensem en les bones qualitats d'aquesta persona, coses bones que ha fet per nosaltres i també per altres persones. Podem tornar a repetir les frases tantes vegades com ens faci falta. I després podem continuar expandint el cercle de persones en les que pensem cap a més persones, cada vegada menys properes a nosaltres inclús. També podem pensar en animals de companyia, inclús en els ocells que hi ha en l'arbre del carrer, que veiem des de la finestra. També són éssers vius, també poden ser feliços, també tenen sentiments, doncs desitgem amor a tots els éssers, inclús. D'aquesta manera sentim un sentiment d'amor cap a tothom, cap a tots els éssers, que és molt bo i genera molta pau i molta felicitat. Doncs us animo a practicar i segur que això us ajuda molt en aquests dies de confinament per tenir més paciència cap als altres i estar més contents. Segur que us serveix. O això espero. Una abraçada. Moltes gràcies, Xavi. Ens anirà molt bé això. I ara, Conflictius, ens podeu enviar una foto, un dibuix, un vídeo, explicant com us heu sentit quan heu acabat de fer aquesta meditació.